El 538 dia de pandèmia coincideix amb el Dia Internacional dels Desapareguts Forçats i per aquest motiu em venen a la memòria la gran quantitat de persones que la nit negra del franquisme es va engolir i com 82 anys més tard els fills o els nets dels que van ser còmplices fan tots els possibles i més encara perquè no es conega la veritat. Històricament, els vencedors sempre han procurat escriure els resultats de les batalles en favor seu, i més quan coincideix la ideologia amb el resultat obtingut, com és el nostre cas. Plou sobre banyat i mai millor dit com avui. Plou sobre banyat i el fet d'haver destapat fosses comunes no és sinònim de normalitat i ells bé que ho saben. La pandèmia no pot aprofitar per cobrir d'un vel de silenci tot el que passa.